Anem a crear el joc del TikTok o el tren en ratlla i el primer de tot anem a fer un vestit per cadascuna de les opcions de la casella i si primer fem la casella buida, com que és una casella i és un quadradet, doncs el fem més o menys en proporció a l'escenari que és el que hi ha al fons. I a més, com és un quadrat, cliquem aquí o mantenim la majúscula premuda per mantenir les proporcions. A més, com volem que sigui clicable, li posem un fons blanc. Si és transparent, però com que cliquem, no ens faria cas. Aquest vestit, potser un gran, però bueno, el duplicaré 3 vegades, 2 vegades més. Aquest primer li canvio el nom i li poso 8, el primer vestit. El segon vestit serà les X i el tercer les Os, les rodones. Editem. Fer una X més o menys centrada, anem de cantonada en cantonada. M'ha sortit un pèl malament, però vaig al gra. El mateix em passarà amb la circunferència, que encara és més difícil. Com que la vull que sigui una circunferència perfecta i no una elipse, doncs marco també el mateix que abans, mantinc les formes i intento anar al centre, que com no l'he clicat, però bé. Vull anar ràpid i aquí tinc els 3 vestits. Llavors, ara, el meu programa, vull fer un tauler 3x3 i el tauler, el veu tot tauler fet amb una pràctica anterior. Llavors el que faré és exportar aquell bloc. Me'n vaig a la pràctica anterior dels panots de trotxet on havia fet aquest tauler, aquest bloc de tauler, que el tinc aquí a l'esquerra i el que faré és exportar-lo. L'exporto, el marco, m'asseguro que està marcat, dic d'acord, el baixarà amb aquest nom, punt XML, és molt important, deso i me'n torno al projecte actual i en comptes d'exportar, importo. I me'n vaig a aquest menú principal i importo. Això és per importar tot. Un programa sencer, si volem. Però ara mateix només vull un bloc. I el tindré aquí a aparença. Molt bé. Ja tinc mitja feina feta. Total, que anem a fer el tauler 3x3 i aquí la mida d'aquest ja em va bé, de moment, que sigui el 100%. Abans, tot i així, recordem que el tauler el que fa és clons i els clons copien l'estat inicial del seu pare, no? De l'original. Llavors, a l'original li diem que comença pel vestit buit i així tots els clons també tindran el vestit buit. Llavors, dintre d'aquest tauler hi ha dos errors. El primer, bueno, no, no hi ha dos errors, sinó que hi ha dues sutileses. La primera és que aquesta variable amplada reduïda no existeix perquè el projecte és nou i per futurs moments que utilitzem aquest mateix bloc, en comptes de fer una variable global, la farem local i així sempre aquest error ens apareixerà. Un altre lloc. Després, aquest bloc d'aquí que he de girar la casella, aquí no ens interessa, per tant el tric, esborro i amb això ja tinc el meu bloc modificat. A més, cada clon, que tinc els 9 clons, no, els faig del dir que no siguin arrossegables. Si fossin arrossegables, es podria desplaçar sense voler, mentre jugo. Què més? El que m'interessa ara, donar la interacció. Quan hi cliquem aquí, doncs que ens marqui el vestit que toca. Quan cliquem en aquest personatge, vol dir qualsevol dels clons, ell aquí ja sabrà quin dels clons és, ell mateix, voldré canviar-li el vestit, l'aparença del vestit, que sigui X o 0, el 2 o el 3. I serà el 2 o el 3 segons el torn d'un o l'altre. Per saber el torn d'un o l'altre, creem una variable que es digui torn de X, per exemple.
I fins i tot pregunta. També ja el deixaré aquí per saber aquí què li toca en cada cas, si ens despistem. I aquest ordre de X serà un valor booleà, que vol dir que només tindrà dos possibles resultats, i els més petits en informàtica, un 0 o un 1. Però aquí, a més, ens ho especifiquen com un cert o fals. Per fer cert o fals. Començarem sempre amb que li toca el torn de X. Podem fer-ho aleatòriament, però pel que ens interessa el mateix, que sigui sempre el torn de X de moment. I quan hi cliquem, doncs que ens posi segons si és el torn de X o no. És a dir, si utilitzarem aquest, li toca la X, posarem el vestit 2, i si li toca, i si no, doncs el vestit 3. I aquest condicional és un operador que farem en igualtat, en principi no ens caldria, perquè només posant això ja és el mateix que aquest predicat que posarem aquí. Però perquè estigui més clar, doncs ho posem. És el torn de X cert, posem 2, i si el torn de X és fals, posem 3. Òbviament, ara sempre serà cert i per tant mai posar el número 3. Mai canviem. I quan canviarem? Doncs quan cliquem. Quan cliquem, canviarem. I per canviar el torn, doncs a la variable torn de X li hem de dir que sigui fals. Però si és fals, tornarem aquí i sempre serà fals. Ens passarà el mateix com si fos cert, igual que abans. Tot se'ns omplirà després un primer cop a zeros. Per fer que vagi canviant constantment, doncs el que farem és que agafi el valor de torn, però el negatiu, la negació. Fé això. I ara mateix ens anirà alternant. Hi ha un altre error, que és que si jo clico aquí, em farà tot això d'aquí dintre. Pel que ens interessa el nostre joc, i llavors aquí li toca el torn de la X, i clico la X, i ja ha canviat. I per això ara quan torno ho omplo amb la rodona. És a dir, que el que jo vull és que només faci el clic quan el vestit estigui buit. Si no està buit, doncs no farem res de tot això. Per tant, anem a posar un condicional, doncs aquest ja en tinc prou, i que faci tot el de dintre quan el vestit actual sigui 1. Que és el primer que teníem de la llista. I amb això ja haurem acabat la primera part, aquí sembla que sigui, la primera part del joc del 3 en ratlla. Només ens falta fer les regles del joc perquè quan sigui 3 en ratlla i pari no pugui continuar, si per exemple en aquest estat, pari i digui aquí ha tocat guanyar, però jo em deixo seguir. Anem a fer la segona part del joc del tren en ratlla, que és decidir quan parar el joc i quan entén la màquina que s'acaba el joc. Com que he fet uns clones i Snap recupera, té una variable, un lloc on des de tots els clones hi accedirem amb ells. I està dintre sensors, atribut, clones. Aquí estan tots. Si clico aquí, per exemple, és el número 5. La llista té un índex associat i aquest índex associat es creen o es situen en el mateix ordre en què es creen. I el tauler els crea d'esquerra a dreta i de baix a dalt. Per tant, aquest d'aquí serà el següent d'aquest, que és el 3, per tant, aquest serà el 4. Si tornem a clicar i tornem a mirar, perfecte. L'atribut clones el té qualsevol objecte. Si aquell atribut clones el cridem aquí,
quan es clica en aquest personatge, aquest personatge, per exemple, seria aquest objecte d'aquí. Aquest objecte d'aquí recuperaríem el seu atribut de clones, però com que no fa cap clon, això és una llista buida. Total, que hem de recuperar, i perquè no es perdi, l'atribut de clones quan el pare ha creat tots els nous clones. Així que anem a crear una llista de clones. I no perdre'ls quan després els recuperarem aquí. I això ens servirà perquè quan si clico aquí, doncs recuperar l'índex i el vestit que té tant aquesta casella que he marcat, com, i el que anem a fer ara, saber si estan alineats o no. Saber si estan alineats, com la posició va de la 1 a la 9, si jo agafo 5, 6 i 7, que són tres números consecutius, però no estan alineats, li hem de dir a la màquina que entenem nosaltres per alineat. Tots aquests valors que estan alineats, que entenem nosaltres per alineats i que li anem a proposar al programa, els guardarem en una llista que li direm llista alineats. O llista de línies. La llista de línies què serà? Seran les posicions, serà una llista, i dintre d'aquesta llista hi afegirem totes les posicions que cansarem alineades. La 1, la posició 2 i la posició 3, per exemple, és una línia. La següent seria 4, 5, 6 i la següent 7, 8 i 9. Anem a desmarcar de l'escenari aquests dos. Podem afegir dintre de la llista línies explícitament cadascun d'aquestes tres posicions. Aquí posar 4, 5 i 6. O, així ja prenem un nou bloc de l'SNAP, com funciona, que és mapeja. Mapeja el que fa és de funció. Una funció necessita un domini i una operació. I després obtens el recorregut o la imatge. Doncs mapeja necessita una operació, que seria aquest bloc d'aquí, i un domini, que és la llista que està esperant. I retornarà al seu domini. Llavors, la posició 1, 2 i 3, què té a veure amb les posicions d'aquí sobre? És a dir, quina imatge té el 4, el 5 i el 6 respecte a aquests aquí baix? Doncs que li sumem 3 en cadascun d'aquests. I això s'expressa d'aquesta manera. L'espai en blanc, entenc SNAP, que hi va posant tots els elements que hi van aquí, que es va trobant aquí. Per tant, serà l'1, el primer 2, el 3. Quan hi cliquem, tindrem la llista definitiva. No ens hauria de gaire i d'això respecte a l'anterior, però així només duplica aquesta part d'aquí i el següent i última fila també té una relació i que hi som 6. Si tot això fos diverses files, 4, 5 o més files, doncs aquí podria fer un bucle, un loop. Pel que fa a les columnes, tenim una cosa similar. Anem a afegir la primera columna, que és 1, 4 i 7, i la següent columna amb la primera, quina relació hi té? Dupliquem aquesta primera columna. Quina relació té? Doncs que hi sumem tot un 1. I amb això obtindrem aquest element que és el 2, aquest element que és el 5 i aquest element que és el 8. Funcionem 1. I la següent, que hi sumem 2. En quant a les diagonals, no hem vist cap relació. Per tant, les posem explícitament. 1, 5, 9. L'altra diagonal és 3, 5, 7.
es podria fer tot això de forma matricial. O sigui, potser de forma matricial aquestes llistes potser sortiria més fàcilment, però llavors necessitem dos valors, tant de les ordenar les files com columnes. I això la llista de clones no ens ofereix. Ja tenim les nostres llistes i ara, un cop tenim les nostres llistes de files alineades, el que hem de fer és que un cop, per exemple, estic aquí, recuperar aquest índex, aquesta posició de l'índex, recuperar el vestit actual que també estic i mirar en aquesta línia i en aquesta línia quants vestits tinc del mateix coincidint amb el nou vestit per acabar el joc o no. Així que necessitem un... Quan clic aquí, recuperar l'índex. Quan clic aquí, això és un... Estic clicant en un objecte, que és objecte de mi mateix, i vull mirar de la llista de... la llista de clones, a quin índex estic. Perquè tinc índex d'una cosa, que serà l'objecte, i de la llista de clones. Això ens recuperarà la posició, que seria el 8. Això ho desarem en una variable, que la farem temporal, que es dirà posició actual. Aprofito també per posar dos variables més, bueno, una variable més de moment, que és vestit actual, que també necessitaré repetit més endavant. La posició actual la marco aquí, aquesta variable, posició actual. El torn, el canvi de torn ho farem al final de tot, que és realment quan passa, quan faig tots aquests càlculs. I hem dit vestit actual que necessitarem per més endavant, però el vestit actual també el fèiem aquí. Per tant, aquí l'afegeixo i aquí també. Aquí l'assigno i aquí la faré servir i la faré servir més endavant. Ara, mirarem. Hem clicat aquí, que és la posició número 8. Llavors només hem de mirar les línies on estigui el 8. Aquesta i aquesta. De totes les que tenim, només mirarem i comptarem vestits iguals d'aquesta línia i d'aquesta línia. Per tant, de tots, per cadascun dels elements de la llista d'alineades, que li diem línia, mirarem només, o sigui, les que tenen la posició 8 dintre de línia. Aquí un sí. I aquí també tenim un altre bloc. Ui, això no. Dintre variables relacionades amb les llistes, que serà còmode, que es conté. La línia conté aquesta posició actual. Si és que sí, el 8 vol dir aquesta combinació que és 2, 5 i 8. Val? Conté. I ara començaré a sumar quants vestits són iguals. Com començaré a sumar, quants vestits són iguals i m'interessarà un conteig, faig una suma, però podria comptar o alguna cosa així. Començaré a sumar. Posarem a 0. I per cada element dins d'aquesta línia, clic i, per exemple, els elements d'aquesta línia que hem dit 2, 5 i 8, vaig a mirar si cadascuna d'aquestes objectes, no índex, el seu vestit coincideix amb el vestit que he clicat. Així que haig de recuperar, perdoneu, haig de recuperar de la llista de clones l'element i per saber el seu vestit.
I ara recuperem el vestit d'aquest element. I això el compararem i sumarem un 1 si és igual a vestit actual. I si passa, sumarem 1, augmentarem en 1 la suma aquesta. Si aquesta suma és 3, hem fet els 3, llavors és quan podem parar. Si aquesta suma és 3, per tant aquí, que al final també és igual. Bueno, vaig aquí, que no m'hi veig ja. La suma és 3. Què farem? Doncs direm acabat. Hi ha dos detalls encara. Anem-los a mirar. Anem a mirar. Acabat. El primer detall és que hem deixat continuar. I el segon detall és que aquí, que estan alineats, també diria acabat. I ho diu, però està tapat per aquests altres clons. Aquest és el clon 4, el clon 5, el clon 6, el clon 7, el clon 8. Es fan després, per tant, estan per sobre d'aquest clon. Per tant, tapa el que diu. Així que, perquè es vegi l'aparença, independentment d'on estiguem, la posarem per davant. Aquest és un detall, que si fem aquest... ja està per sobre, ja pot dir que ha acabat. I ara hem de dir que no continuï. Perquè no continuï, crearem una variable que es digui acabat, que al principi serà fals, la partida. Serà fals. És una variable global. La posem a fals sempre al principi de tot. I que serà certa tot just quan passi això. Per tant, aquí tornem a assignar-la. Diríem que acabat és cert. I ho farà tot això únicament quan no estigui acabat el joc. Per tant, aquí hi haurà una altra condició, que és que sigui el número de vestit igual a 1 i... que acabat sigui igual a fals, no? Per què no em surts? Sigui igual a fals. I amb això gairebé acabaríem. Podem fer altres maneres d'acabar el joc o que ho digui d'una altra manera. Acabat i no m'ha deixat continuar. Podríem fer un objecte en paral·lel que digui per aquí baix el joc està acabat i per aquí. I un últim detall que ara hem vist, que és que aquí se m'ha posat cert. Si cliquem molt ràpidament, això va tan lent, especialment perquè Snap vol que vegi tots els passos que es fan, em fa coses que són una mica incoherents. Per tant, farem tot aquest bloc de cop. Revisar totes les posicions de les llistes de clons i de línies és lent i el farem expressament per Snap, ja ho hem dit, però ho farem de cop perquè en som conscients. Per tant, tot això de cop. I així és allò de... potser que no també passi, però no tant de cop. S'ha acabat per aquesta línia.